This conference will now be recorded. Vale. Aquesta meditació, espera, vaig a tancar. Aquesta meditació s'adreça a les persones que tenen un problema específic i d'alguna manera té a veure amb visualitzar un tipus de problema, una ferida, una inflamació, una infecció, i té a veure amb una reflexió corporal. Per tant, ara està tot en ordre i ara sí que començo. El propòsit d'aquesta meditació desvetlla i enforteix la curació de cada part del cos i de cada aspecte de la ment. El moviment de les zones mentals confereix unitat al cos i fa compartir l'energia curativa, l'energia corporal i emocional curativa. L'objectiu d'aquesta energia curativa és eliminar els bloquejos, restaurar la vida i la salut a les nostres cèl·lules febles o malaltes. Molt bé, ara sí que formalment podem donar pas a aquesta meditació. Concentra't, sisplau, en la respiració, tal com has vingut fent al llarg d'aquest seminari, amb el David i ja amb el teu mestratge après. Concentra't en la respiració. Ja saps que concentrar-se en la respiració bàsicament és simplement això: permetre que la respiració flueixi sense modificar-la. Comença a observar com l'aire entra i com l'aire surt. Com l'aire entra i com l'aire surt. Relaxa, sisplau, l'estómac i permet, tal com t'he dit, que la respiració sigui natural i gens forçada. Percep, com has vingut fent al llarg d'aquest seminari, com la respiració t'omple i et dilata. L'abdomen s'infla i es desinfla. S'infla i es desinfla. A mesura que la respiració penetra en el teu cos, percep a la teva manera com totes les cèl·lules del cos també respiren. Els bilions de cèl·lules de llum i d'escalfor del teu cos estan respirant, des del cap fins a la punta dels peus. Des del cap fins a la punta dels peus. La respiració recorre tot el teu cos. Tot el teu cos. Totes les cèl·lules del teu organisme inspiren i expiren alhora. Inspiren i expiren alhora. Ara també notes que la respiració no és només el moviment de l'aire, sinó també el moviment de les poderoses ones d'energia curativa.
Cada respiració, Irene, Carme, Àngela, cada respiració és escalfor i benestar. Cada respiració es desplaça per tot el cos en formes d'energia guaridora. Cada cèl·lula del teu cos és plena d'energia curativa i les zones d'escalfor reforcen i redoblen el seu poder curatiu a mesura que recorren tot el teu cos. Cada vegada que l'aire surt de manera espontània, cada vegada que es produeix l'expiració, perceps que cada una de les cèl·lules del teu organisme envia energia curativa, escalfor, com si fossin ofrenes a totes les altres cèl·lules del cos, des de dalt del cap fins a la punta dels dits dels peus. Cada vegada que inspires, perceps que cadascuna de les cèl·lules del teu cos rep ones d'energia curativa i d'escalfor, obsequis de les altres cèl·lules del cos, des de dalt del cap fins a la punta dels dits dels peus. Perceps com totes les cèl·lules del teu cos actuen alhora, enviant i rebent regals en forma d'ones d'energia guaridora, ones d'escalfor reconfortant. Perceps les ones d'energia curativa i d'escalfor reconfortant. Perceps les ones d'energia curativa i d'escalfor reconfortant. Totes les teves cèl·lules, Carme, Irene, Àngela, totes les teves cèl·lules estan enviant i rebent molt activament ones d'energia. Amb el moviment de les ones d'energia, s'incrementa l'energia curativa i l'escalfor reconfortant augmenta en cada cèl·lula del cos i per tot el teu cos. Perceps ja en aquests moments aquesta meravellosa estimulació d'energia curativa. Totes les ones brollen de cada part del cos i penetren totes les altres parts, omplint cadascuna de les infinites cèl·lules de llum del cos. Gaudeix en aquests moments d'aquestes zones d'energia guaridora, a mesura que es desplacen amunt i avall, endins i enfora de cadascuna de les cèl·lules de llum del cos. Cada racó del teu cos, cada cèl·lula individual és plena d'ones curatives. Ara, tingues la convicció que totes les cèl·lules malaltes del teu cos es refan gràcies a les ones curatives de llum i d'energia, de la mateixa manera que l'aigua fa reviure una flor pansida. Notes i perceps i tens la convicció que aquestes meravelloses ones guaridores ja han curat el teu cos i li han retornat la salut. Fixa't com les artèries endurides s'han tornat flexibles. Nota com tots els bloquejos de les artèries han desaparegut gràcies al poder de les ones de llum i d'energia curativa. Nota com tots i cadascun dels teixits interns malmesos o afeblits han estat reparats i recuperats. Carme, Irene, Inma, Àngela,
Tot el teu cos funciona com un organisme unit pel poder curatiu d'aquestes poderoses ones guaridores. A mesura que el ritme de la respiració transmet ones guaridores per tot el teu cos, mira i nota com la fredor i la tristesa que senties abans ara ja s'han transformat en un corrent de llum, joia i escalfor. Llum, joia i escalfor. Mira, nota i tingues la convicció que per tot el teu cos, de dins i de dins de la teva ment, brollen joia, plenitud, pau i benestar. De dins de la teva ment i del teu cos brollen joia, plenitud, pau i benestar. Per causa d'aquestes zones d'escalfor reconfortant que sorgeixen de tot el teu cos. Ho estàs fent molt bé. Estem arribant a la part final. Una vegada i una altra, dirigeixes la teva atenció cap al cos i els seus milers i milers de milions de cèl·lules de llum. Les ones guaridores flueixen com un corrent per cada cèl·lula, connectant-les entre si. Gaudeixes de la sensació del cos a mesura que les ones guaridores el recorren. I ja, arribant cap al final, gaudeix de la sensació que el teu cos està fet d'energia curativa, de salut i de benestar. Tingues la convicció que el teu cos és fet d'energia curativa, de salut i de benestar. Et repeteixes internament. El meu cos és fet d'energia curativa, de salut i de benestar. Molt bé, abans d'obrir els ulls, dona't un minut, dos minuts, per percebre l'efecte que ha tingut aquest exercici en el teu cos físic, en el teu cos mental, en el teu cos emocional. Sigues un, sigues una amb tot el que experimentes, com l'aigua vessada damunt d'un llac. Abans de fer res, intenta percebre els efectes d'aquest treball. Molt bé, i mica en mica, això sí, em vaig espavilant, mica en mica vaig ja obrint els ulls. I mica en mica m'incorporo. Jo deixo de gravar. Per la qual cosa ja, si us sembla, podem